Bé, bona tarda a tothom. Benvinguts en aquesta sessió en què respondré les preguntes que arribin pel canal de Zontax, encara que, com ja podeu veure, les estem transmetent a través del Facebook Live. Hi ha moltes preguntes que han entrat, unes que estan entrant en aquests mateixos moments. Per exemple, la Olga Cipres, que em diu si hem d'estar tranquils en quant a la convocatòria del referèndum i tenint en compte que encara no s'ha produït de manera oficial i encara no hem rebut res a casa per saber on hem d'anar a votar, etc. Bé, doncs, quan hi hagi la llei de referèndum aprovada, és evident que totes aquestes qüestions que tenen a veure amb els detalls, diguem-ne, més prosaics de com s'organitza un referèndum, estaran resoltes. Quan el convoquem, que serà a partir que disposem d'aquesta llei, aquestes preguntes estaran perfectament respostes i tothom podrà anar a votar amb tota tranquil·litat i amb tota garantia el dia 1 d'octubre. La Isabel Ayabar ens preguntava ara fa uns dies: ¿tenéis previsto el asesoramiento y defensa legal del ciudadano en el hipotético caso en que el Estado español deje por venganza de pagar las pensiones? Jo li diria que la possibilitat que l'Estat espanyol deixi de pagar les pensions no existeix, perquè les pensions són un dret subjectiu de cada persona i que hi tenen dret i hi tenim dret i que en qualsevol cas el conjunt de Catalunya, de l'Estat català, si aquesta és la voluntat dels catalans, es posarà, evidentment, a defensar a tothom aquell que hagi patit el càstig per venjança d'algun estat tercer que no vulgui complir amb les seves obligacions. És una obligació correspondre als drets que ja s'han meritat al llarg d'una vida laboral, com és el cas. Ens pregunten també en Gerard Montejo, diu: hola, molt honorable, per exemple, voldria saber si Espanya ens donarà permís per poder votar. Aquesta és una pregunta que altra gent l'ha, diguem-ne, formulat de manera diferent, però venen a preguntar el mateix. Ens ho deixaran fer. Hem de superar una mica aquesta visió. Som nosaltres els que tenim el poder en les nostres mans de canviar les coses. No les té ningú més que nosaltres. En una democràcia, qui realment té el permís per decidir els canvis som els ciutadans. Aquesta visió que ens han de donar permís per ser demòcrates, ser lliures, això forma part d'una visió una mica antiga del que és l'organització d'un sistema democràtic. Avui, feliçment, la gent que pren decisions en l'àmbit de la seva vida molt sofisticades, que tenen a veure amb la seva salut, amb la seva educació, amb la seva economia, amb els seus negocis, amb les seves relacions, com li hem de dir que no pot tenir el dret a decidir o a votar? No hem de demanar el permís, ens hem d'organitzar, com ho estem fent, per poder garantir que hi hagi aquest dret a vot. La Meritxell Roser es diu una suggerència, diu: cinema en versió original és la font de ciutadans amb el coneixement de llengües estrangeres. És cert, hem de donar la doble opció. Avui la tecnologia ens permet que en una mateixa emissió pugui haver-hi diferents canals d'àudio i nosaltres, que pertanyem a una comunitat de parlants amb una llengua molt amenaçada per grans llengües, crec que és bo també que fem tot el possible per protegir-la. Els protegeix amb subtítol en català? Sí, també. I que, a més, amb les versions originals no només millorem el coneixement de llengües, sinó sobretot el que fem és respectar també una feina creativa que té l'actor. Però també és necessari que hi hagi doblatge, entre altres coses, per la gent que té dificultat d'accés, per la gent que té dificultats de comprensió o els menors, gent petita. Les dues, diguem-ne, accions són necessàries i totes dues poden contribuir al propòsit dels coneixements i les habilitats lingüístiques. La Maria Mercè Castro diu: no estic d'acord que el castellà sigui cooficial. Creieu, president, que és absolutament necessari? Doncs sí, els drets lingüístics no poden retrocedir de cap comunitat, i particularment si parlem, a més dels catalans que tenen el castellà, l'espanyol, com a llengua pròpia, com a llengua materna, com a primera llengua, com a llengua de treball, de relacions. Els drets lingüístics han de ser escrupolosament respectats. I nosaltres, evidentment, ens hi comprometem a fer-ho. Una altra cosa és que el català, com a llengua pròpia de Catalunya, naturalment, ha de mantenir, diguem-ne, aquesta protecció en els espais on és francament minoritària: la justícia, el cinema, altres àmbits. Però confiem també que una bona protecció dels drets lingüístics dels parlants, de tots els parlants, ens enforteix com a país que vol viure amb la diversitat i en llibertat.
La Maria Jesús Ibero diu, milers de catalans que estan a l'estranger podran votar? Doncs sí, és el nostre objectiu que en la llei de referèndum hi hagi totes les garanties perquè les persones que viuen a l'estranger puguin efectivament fer ús del dret a vot. El Josep Roldós o Roldús ens acaba de preguntar com ens finançarem per arrencar i complir amb els nostres compromisos econòmics. Hi ha algun fons o algun mercat que ens ajudarà? Bé, els compromisos econòmics s'han de satisfer. Vull dir que tot allò que sigui responsabilitat de la Generalitat de pagar, ho pagarà, el deute que tingui contret. És més, hem dit també que amb un acord amb l'Estat espanyol nosaltres estem disposats perfectament a assumir la part del deute del Regne d'Espanya que ens pertoqui de correspondre. I la veritat és que les coses s'haurien de fer dialogant i pactant també qüestions com aquestes. Ens seria fàcil dir, no ens fem càrrec, però nosaltres diem al revés, ens en volem fer càrrec de la part que ens pertoqui. Perquè els països seriosos, els que es fan respectar, són aquells que assumeixen els seus compromisos i que compleixen la paraula amb els compromisos que tenen signats sobretot amb tercers. Per tant, que tothom estigui tranquil. Catalunya fa front als seus compromisos i Catalunya és una economia solvent. Catalunya és una economia que genera recursos. Catalunya és un país que genera confiança en els inversors internacionals, com hem vist amb les dades d'aquests darrers mesos, tant pel que fa a inversió estrangera com pel que fa a exportacions. Per tant, la vitalitat, la viabilitat d'una Catalunya independent, si és el desig de la majoria dels catalans, està perfectament garantida. El Quim Gómez diu, bona tarda, president, si l'Estat espanyol intenta impedir la celebració del referèndum, què farem? Doncs irem a votar, perquè no es pot impedir el desig de milions de persones que tenen ganes finalment de prendre una decisió rellevant a les seves vides, que volen decidir quina forma de govern, que volen decidir quina forma d'estat, amb quins vincles. Una cosa que molts països poden decidir regularment. Doncs bé, que això pugui estar a l'abast dels catalans, això no es pot aturar. I no seria bo que s'aturés, perquè finalment estem parlant d'aturar la democràcia. O sigui que el govern de Catalunya el que farà serà garantir que tota aquella gent que té ganes d'anar a votar, que espero que sigui molta, ho pugui fer. La Nerea Montanya ens pregunta sobre la transitorietat jurídica al temari d'examen, si hi hem pensat. La veritat és que en la llei de transitorietat, que us recomano que us la llegiu, perquè moltes de les preguntes, algunes que tenen a veure, per exemple, amb la nacionalitat, que ens plantegeu, que em plantegeu, estan respostes. Concretament, pel que fa al temari de les oposicions, honestament li he de dir que no li puc donar aquesta resposta. Sobre la nacionalitat, precisament, l'Elias Monxolí parla dels ciutadans de la resta dels països catalans si poden obtenir la nacionalitat catalana, però també lliga amb altres preguntes en relació a la nacionalitat catalana, tant de gent que són nadius estrangers i que no tenen nacionalitat espanyola, com gent que és catalana però que viu a fora. Llegiu-vos aquesta llei, llegiu els articles 7, els articles 8, els articles 9 de la llei de transitorietat, que si hi ha un vot favorable a la independència, per part dels catalans serà la llei que s'aplicarà, ja regula com serà la nacionalitat catalana. Primer, ningú haurà de renunciar a cap nacionalitat per poder ser català. Ningú. Per tant, qui vulgui preservar i mantenir la nacionalitat espanyola ho pot fer perfectament. En segon lloc, tothom que hagi nascut a Catalunya té dret a la nacionalitat catalana. En tercer lloc, tothom que hagi nascut a Catalunya o que tingui un pare o mare català, encara que visqui a l'estranger o a fora, té dret a la nacionalitat catalana. El resident estranger que no té nacionalitat espanyola, però que ja porta un període de temps vivint a casa nostra, també podrà demanar la nacionalitat catalana. És a dir, és una visió molt oberta de la nacionalitat. No pot ser una barrera, perquè el que ens interessa a l'hora de fer un país nou no és tant el tema dels passaports o el tema de les fronteres, sinó el tema dels drets, el tema de les oportunitats, el tema del projecte de vida personal i professional, el fet de poder créixer positivament, de poder progressar com a comunitat i com a individus en un entorn que sigui favorable. I per tant, des d'aquest punt de vista, crec que la lectura d'aquests articles de la llei de transitorietat pot aclarir moltes, moltes de les qüestions que han arribat abans i que estan arribant en temps real sobre la nacionalitat.
La Sílvia Borrell pregunta, diu, soc un entusiasta de la història i si a la Revolució Cubana 17 que van quedar dels que van arribar amb el gran mà, van poder, amb l'exèrcit de Batista, nosaltres podrem... Bé, suposo que és un missatge de... Suposo que és un missatge d'ànims. Agraeixo els missatges d'ànim també que m'envieu i que us interesseu pel meu estat de salut, el meu estat d'ànim. Hola, president, diu la Carme Cuberes, tenim recursos per normalitzar l'ús del català. A veure, no és tant només una qüestió d'economia i de diners, sinó de voluntat, perquè que a l'àmbit de la justícia hi pogués haver-hi moltes més sentències en català no és un tema només de diners, és de voluntat. Que en l'àmbit del cinema hi pugui haver-hi molta més oferta de cinema en català de les que hi ha avui és un tema també de voluntat, no només de diners. I aquí tots tenim deures a fer. El català, com cap llengua, n'amenaça una altra per si mateixa. Són els parlants que matem o fem viure les llengües. Una llengua es mor quan es moren els, o quan els seus parlants deixen de parlar-la. I nosaltres, que ja tenim una llarga experiència en supervivència lingüística, crec que podem fer també una reflexió molt positiva sobre que una part de la normalització i del tracte correcte que se li deu a la llengua catalana és també a les nostres mans. Una pregunta, diguem-ne, una pregunta, suposo que és distesa, d'en Bernat Pisà, diu, benvingut president, amb qui faries abans una birra? Rajoy, Fernández Díaz o Albert Rivera? I d'entrada, jo no, la cervesa no és la beguda que jo triaria per anar de copes, però la veritat és que Albert Rivera, que ens coneixem des que ell va començar a la política, no hi tindria cap problema, però no el tindria tampoc amb el senyor Rajoy. On s'anirà a votar a les urnes del... On s'anirà a votar el dia 1 d'octubre? La Cristina O. Doncs s'anirà a votar normalment allà on ho hem fet sempre, que és en els col·legis electorals, que en general coincidiran en els llocs on habitualment anem a votar. I efectivament, per anar a votar caldrà urnes. I la feina del govern és garantir que hi hagi urnes el dia 1 d'octubre. I efectivament les urnes hi seran, com hi seran les paperetes, com hi serà tot allò necessari perquè quan es convoqui el referèndum, aquest referèndum es pugui produir. La Judit Bonet diu, bona tarda, president, per què creu que ha aixecat tant de neguit la proposta de celebrar un referèndum a nivell estatal? No sé si pregunta que el neguit s'ha generat a nivell estatal o que pot haver provocat neguit que hi hagi un referèndum que se celebri a nivell estatal. En qualsevol dels casos, nosaltres fem una proposta clara, celebrar un referèndum. L'hem intentat fer acordat. Ningú de l'estat espanyol ens ha proposat cap acord i tampoc la possibilitat que aquest fos un referèndum on pogués votar tota Espanya. Per tant, en absència de cap proposta, nosaltres hem complert amb allò que havíem compromès en el Parlament de Catalunya de fer un referèndum. Això no distreu que, efectivament, nosaltres haguéssim volgut un referèndum acordat. El Marc... se m'ha colat una pregunta sobre un passaport, que no la trobo. El Lluís Feliu diu, una vegada engegat l'engranatge de l'estat propi, quina serà la relació amb la resta dels països catalans? Creu que caldrà facilitar annexions si altres territoris ho desitgen? Hem de dir sempre molt clarament que el que decideixin altres territoris és a mans dels seus ciutadans, que és evident que formem part d'una mateixa comunitat cultural i lingüística i que això existeix al marge de si a l'entremig hi ha fronteres, no hi ha fronteres, si formem part d'un mateix estat o estem repartits en estats diferents. La llengua i la cultura continuaran sent les mateixes i, per tant, les relacions de fraternitat basades a través de la llengua i la cultura s'han de mantenir i jo estic convençut que moltes de les resistències que potser l'actual ordenament autonòmic espanyol oposa a la possibilitat que puguem tenir relacions amb àmbits fins i tot diguem-ne infraestructurals més intenses, poden quedar ben resoltes. En qualsevol cas, volem una molt bona relació. Ara tenim molt bona relació amb els governs de les Illes Balears i del País Valencià i la voluntat és de continuar, sigui quin sigui el desig dels catalans. Si surt que sí a la independència, excel·lents relacions. Si surt que no a la independència, excel·lents relacions. No hi ha una alternativa diferent a tenir unes excel·lents relacions amb els nostres veïns i, per altra banda, germans de llengua i de cultura.
La Susi Serra diu, bona tarda, tinc una neta que d'aquí a 2 anys se'n va a la universitat i m'agradaria saber si quan siguem independents tindrem més ajudes per les universitats. Aquesta pregunta jo la vincularia a moltes altres que ens han preguntat sobre ajudes a la infància o que han preguntat sobre jubilacions molt migrades que ara es continuen cobrant. Efectivament, per fer el mateix que l'estat espanyol, no val la pena la independència. Per simplement canviar els noms i canviar les banderes, que no ens hi comptin a molts de nosaltres. Si realment proposem un nou estatus per Catalunya, és perquè hem arribat a la conclusió, una majoria de gent, que cal millorar les coses i que només les podrem millorar i podrem millorar la relació amb l'estat espanyol si ho fem com un estat propi, com un estat independent. I per tant, és clar que hem de millorar la manera com atenem socialment la nostra gent. I això té a veure amb les universitats, té a veure amb les prestacions per discapacitat, té a veure amb les dependències, té a veure amb les pensions, té a veure amb el subsidi d'atur, té a veure amb una cistella d'ajudes que considerem que estan molt per sota del que una economia pròspera com la catalana ja en aquests moments genera per poder atendre com caldria a la gent que en té més necessitats. L'Adrià Gutiérrez parla si és possible que organismes europeus, FMI, Banc Europeu, vetin l'entrada de Catalunya, si creu que seguirem tenint l'euro com a moneda i si trobem una negativa, com reaccionarà la Generalitat. Bé, crec que no hi ha cap alternativa a utilitzar l'euro. L'euro el farem servir sí o sí. És la nostra moneda i tenim no només tot el dret, tenim tota la voluntat del món de continuar-la fent servir i no hi ha veto que ho pugui impedir. En segon lloc, crec que si el resultat del referèndum dona que una majoria de catalans volen la independència, agradarà més o agradarà menys, però els organismes internacionals, en tots els casos precedents, ens ensenyen que s'acaben adaptant a la realitat. I si la realitat del nostre país és que hi ha un país que ha decidit democràticament i majoritàriament ser independent, més tard o més d'hora, de més bon grat o de menys, el món s'hi adapta, perquè ha passat així en les independències precedents i passarà així en les independències futures. No hi ha una altra manera. Ens hem d'adaptar. La prova és que avui a la pròpia Comissió, a la Unió Europea o a la ONU hi ha una gran quantitat de països que fa 30 anys no eren independents. I avui ho són i formen part d'aquesta vida col·lectiva. Per tant, tranquil·litat i molta confiança en aquest sentit. El Xavier Peral diu, com pot ser que els Mossos no estiguin a l'Europol i se'ns neguin 500 Mossos i que el govern espanyol no s'assegui ni a negociar? Bé, li he de dir que en la darrera Junta de Seguretat em va semblar que ja havíem arribat a acords pel que fa a l'Europol i pel que fa a la pròpia, diguem-ne, necessitat que els Mossos disposin de més efectius humans, com crec que les circumstàncies han acreditat. Jo vull confiar que això serà així i que, per tant, aquests encara els serrells que ens queden per desplegar de la darrera Junta de Seguretat quedaran ben resolts. Em pregunten la Patrícia Ruiz, jo faig el MIR de Medicina al febrer, com solucionarem tota la burocràcia que fins ara es fa a Madrid? Evidentment que estem preparant i tenim previst de què passa en la successió de tot tipus de contractes, de normatives. Et recomano que llegeixis també tots els articles sobre successió legislativa que hi ha previstos a la llei de transitorietat, perquè aquí també trobareu moltes de les respostes a aquestes lògiques inquietuds. Què passarà si jo estic treballant aquí, sóc un funcionari de l'Estat, però em vull quedar a Catalunya? Bé, doncs aquí trobareu respostes. Podreu optar perfectament de continuar en la vostra feina treballant per l'administració del nou estat català, si aquest és el desig, insisteixo, de la majoria dels catalans, perquè si la majoria dels catalans el que vol és continuar formant part de l'estat espanyol, òbviament, ja ho hem dit i jo ho vull repetir altra vegada aquí, la nostra obligació és convocar eleccions autonòmiques de manera immediata. Deixeu-me que... Leomar Christen, crec que li ha respost, diu, aparentment no em deixen votar, sóc europeu, vinc a Barcelona des de fa més de 15 anys,
pagant aquí els impostos, el meu fill va néixer aquí, i he pogut votar en el primer referèndum i ara no. Bé, el qui no tingui la nacionalitat espanyola no podrà votar en aquest referèndum. Això no vol dir que, tal com diu la llei de transitorietat, que ens agradaria que passés. És clar que l'Elmar, que porta més de 15 anys, que és ciutadà d'aquest país, que té tot el dret del món a poder opinar sobre el futur, ho hauria de poder fer. Però hem d'intentar ser el màxim de respectuosos possibles amb el que és la praxi electoral que ens ha vingut regulant els darrers anys. Perquè es tracta que el resultat pugui ser validat. Validat a partir d'aquests estàndards que ens han servit per prendre les decisions. Si alteréssim algun d'aquests elements, com podria ser, per exemple, que persones que no tenen nacionalitat espanyola però que porten molts anys puguin votar, com va ser el 9N, crec que probablement el resultat podria ser atacat, desacreditat o posat en qüestió. Però si em demana l'Elmar, és que en el futur les persones com ell seran persones que tindran dret a participar de la vida d'aquest país? Rotundament sí, perquè respon al que havíem dit abans quan hem parlat de la nacionalitat. El Toni Closa es pregunta, bona tarda, president, els autònoms continuarem pagant xifres desorbitades o tindrem uns autònoms ajustats als nostres ingressos? Crec que els autònoms, que és una base fonamental de la prosperitat econòmica de Catalunya d'avui i del passat, i confio que sigui del futur, han de contribuir per prestacions que siguin a l'alçada de la seva contribució i que no poden ser treballadors en prestacions o amb un tracte, diguem-ne, de segona. Tenim molt, molt, molt terreny per córrer, molt. I, per tant, responc el mateix que he respost abans. Per fer el mateix que fem des de l'estat espanyol, no val la pena fer la independència. De quina manera ho podem canviar? Com ja hem anunciat, i ho diu també la llei de transitorietat, si guanya el sí, iniciarem un procés constituent per elaborar les bases de la Constitució de la futura república. A diferència del que va passar amb l'estat espanyol, que va ser una constitució que ens va venir molt inspirada per dalt i que va anar cap a baix, aquí hem de fer-ho al revés. És una constitució que l'hem de treballar entre tots, també els autònoms, i entre tots hi hem de posar un tros del mirall global en el que quan ens hi reflectim ens hi reconeguem. Els autònoms també. I per tant, en la mesura que tots els col·lectius, i per tant faig una invitació que si guanya el sí tothom s'impliqui en aquest procés constituent, deixin la seva petja en aquest treball, diguem-ne, constituent per la Constitució, a la mesura que tothom s'hi impliqui, crec que el resultat satisfarà les expectatives i les esperances que hi ha quan proposem fundar un país nou. Hi ha moltíssima gent que viu a Catalunya i també a l'estat espanyol que no ha tingut l'oportunitat, que no hem tingut l'oportunitat perquè érem menors d'edat, de contribuir a cap procés constituent. Creiem que ja toca i que ara tenim una bona, oportunitat de fer-ho. La Cori Esteller diu, si perdrem els catalans, si podrem renunciar a la nacionalitat espanyola. Tindrà molt a veure amb els tractats de bilateralitat que establim amb l'estat espanyol, perquè creiem que les relacions que han d'existir entre Catalunya i Espanya han de ser molt fluides i molt fraternals. Per nosaltres no és cap problema que els ciutadans que vulguin continuar gaudint de la nacionalitat espanyola i fer-la compatible amb la nacionalitat catalana ho puguin fer. Però, òbviament, ningú no se li ha d'obligar. L'Edgar L.M. diu, bona tarda, president. Des de quan es dedica vostè a la política? Quan va començar a interessar-li? Com es va construir la vostra ideologia? Jo em vaig dedicar a la política activament a finals de l'any 2006. Però, és a dir, molt abans, des de molt abans, des que tinc gust de raó, m'interessa la política i, d'alguna manera, em vaig polititzar, entre cometes, en aquells anys d'adolescència, entre la mort de Franco i la primera transició, en què vaig intuir que allà es posaven les bases del que havia de ser tot un recorregut que tenia a veure amb la meva generació, on jo m'havia de fer gran. I em vaig sentir implicat en un sentit molt cívic, de dir, la política m'interessa perquè té a veure amb el meu futur. I en aquest sentit, encara que quan acabi la meva feina com a president pugui abandonar aquesta primera línia, jo sempre seré una persona amb compromís polític. Diu, bona tarda, president, diu la Judit Bonet. Què creu que passaria a Espanya si guanyés el sí i el no?
Totes les meves preguntes són pel treball de recerca. I crec que ja ho he dit, si guanya el sí, aplicarem la llei de transitorietat. Si guanya el no, jo convocaré eleccions al Parlament de Catalunya. La Cristina diu, què li sembla el sopar entre en Junqueras i en Pablo Iglesias? Un sopar que el mateix vicepresident ja m'havia informat prèviament i que té tot el dret del món, només faltaria poder-lo fer amb qui consideri oportú, com jo tinc tot el dret del món a dinar o a sopar amb qui consideri oportú i sempre amb aquestes relacions de confiança i lleialtat que ens han caracteritzat. Tothom ha d'intentar parlar amb el màxim nombre de persones possibles que vulguin entendre què està passant a Catalunya. Segurament ens agradaria poder-ho fer més, fins i tot, tenir més dinars i més sopars amb actors de la política espanyola o, sobretot, de la política espanyola que vinguessin a proposar-nos o a fer-nos les preguntes que, en el cas del vicepresident, segur que li ha fet a Pablo Iglesias i, en el meu cas, m'han fet altres persones. La Mercè Feliu em pregunta per quin motiu vaig voler estudiar filologia catalana. Fonamentalment, jo em volia dedicar al periodisme i em semblava que, i em sembla encara ara, que la tecnologia o que l'eina principal del periodista és la llengua i que una bona formació en llengua, que vol dir en referents literaris, en referents també de cultura literària, era i és per mi imprescindible per poder comunicar bé. Dominar la llengua és un requisit indispensable per a un bon comunicador. No n'hi ha prou a dominar la tecnologia, no n'hi ha prou a ser el més ràpid a saber una notícia. El que és molt important és tenir un domini de la principal tecnologia que has de dominar, que és el llenguatge i la llengua. Això vol dir diccionaris, vol dir llegir molt, perquè si no llegeixes no escrius. En fi, per això em vaig entrar, no m'interessava donar classes, diguem-ne, als instituts. Diu Sergi Sal, diu, president, vostè seguirà sent el president de la Generalitat si guanya el sí en el referèndum, almenys fins a l'aprovació de la Constitució catalana? No exactament. Fins a la convocatòria d'eleccions constituents. Si jo m'he compromès, acaba aquest període i aquest període acaba amb la convocatòria d'eleccions o autonòmiques o constituents. El període s'acabarà l'endemà del referèndum si guanya el no i, per tant, hi haurà eleccions autonòmiques en el període que preveu la llei, que és entre 40 i 60 dies, i si guanya el sí, i aquest període que en els 6 mesos hem de posar en marxa aquest procés constituent, en el que jo, evidentment, he de mantenir la meva responsabilitat, però que en el moment que s'acabi aquest període i entrem a la fase, a la segona fase del procés constituent, que és convocatòria d'eleccions constituents, perquè aquell Parlament, aquella assemblea parlamentària, pugui elaborar la Constitució i s'aprovi la Constitució, jo en aquell pas, ja vaig dir fa temps, que en aquest pas jo no hi seré. No hi seré com a president de la Generalitat, no em presentaré en qualsevol cas. Al final, diu en Salvador Constans, els residents de l'estranger podrem votar o haurem de venir? Molt probablement sí, es podrà votar perquè aquesta és la nostra voluntat, però tot això, a partir de l'aprovació i a partir del decret de convocatòria, s'explicarà amb tots els pèls i senyals. El gat volador, que suposo que no és el seu nom de veritat, diu, creu que ens faran costat finalment de cara al referèndum la comunitat internacional i per què creu que no ho han fet encara? Bé, la segona pregunta, per què no ho han fet fins ara? No els hi hem demanat, perquè no tocava. El referèndum no està convocat encara. I no, diguéssim, no diria que és irrellevant, però allò que compta per fer el referèndum és què volem els catalans. Ara, un cop fet el referèndum, cada estat decidirà quina posició pren en funció del resultat. El que sí que ens hem encarregat i ens encarreguem és de que tinguin el coneixement adequat del que està passant a Catalunya, perquè després lliurement cada estat prengui la seva decisió davant del resultat. El coneixement del que està passant, del per què ho fem, de com hem arribat fins aquí, de quin propòsit tenim, aquestes preguntes lògiques que sovint ens posen quan anem a l'estranger, aquestes ens hem encarregat d'anar responent. I a partir d'aquell moment probablement vingui la fase del reconeixement, superada la fase del coneixement. La Sílvia Funes em diu, què passa amb els municipis on els seus dirigents no estan disposats a deixar que votem no proporcionant espais per a la votació? El govern de Catalunya s'ha d'encarregar que si passa aquesta eventualitat hi hagi les alternatives perquè la gent pugui exercir el dret a vot.
I aquestes alternatives hi seran. Aquestes alternatives consisteixen a que hi hagi els llocs de votació amb els criteris estàndards i homologables a les eleccions habituals, que hi hagi també tota l'accessibilitat a la gent i a la informació per poder anar a votar i, per tant, que no hi hagi una diferència entre anar a votar en un lloc i anar a votar en un altre. Potser en un lloc finalment no haurà estat possible votar allà on s'ha votat sempre, però nosaltres intentarem que sigui així. En Pau Ros diu, quins haurien de ser els encarregats de redactar la futura Constitució catalana? Polítics en actiu, advocats, juristes... Bé, doncs una mica tothom. La redacció final l'haurà de fer una comissió parlamentària d'una assemblea constituent i l'haurà d'aprovar un Parlament constituent. La redacció final, que serà la que els ciutadans votarem i decidirem si acceptem o no. Però el procés previ, jo crec que insisteixo en aquest element perquè és important, a diferència del que va ser la Constitució espanyola del 78, aquest procés és un procés que té com a actors societat civil organitzada, actors polítics organitzats i, per tant, tota una comissió que s'encarregarà de formular un seguit de preguntes que han de ser respostes per conèixer el més acuradament possible quin és el desig, quina és la voluntat del poble de Catalunya per una Constitució del país del futur. Això és molt important perquè és un canvi de perspectiva a l'hora d'entendre com ha de ser la Constitució. En lloc de dalt cap a baix, és de baix cap a dalt. I ha de ser així. Per tant, hi ha de participar, és clar que sí, advocats també, i polítics, i gent d'ONGs, i gent del món de la fe, i gent del món de l'economia, i gent del món dels sindicats, gent del món de l'esport, de la cultura. Tothom hi és convocat, tothom té una part, tothom s'ha de sentir part d'aquest gran retrat global, que és Catalunya, que és molt divers, i que mai ningú no en té un tot, el tenim tots. I per tant, a mesura que tots siguem conscients que tenim aquesta part i que la portem al comú, el resultat final serà molt més equilibrat, molt més matisat i ens hi reconeixerem i, per tant, ens identificarem amb aquell text constitucional. L'Edgar L.M. diu, t'agradaria proclamar la independència des de Girona? Home, jo crec que la independència la proclamarà el poble de Catalunya en cadascun dels racons del país. No és la independència d'un lloc, ni tan sols de Barcelona ni de la plaça Sant Jaume. El procés d'independència d'un país neix en la intimitat de cada ésser humà que l'habita i entre tots tindrem aquesta responsabilitat, si és que realment és la majoria del poble de Catalunya que ho vol. El tema de l'exèrcit, que veig que ha sortit en diverses preguntes, amb la pregunta en Joan Rauet, si hem de tenir un exèrcit, si és necessari... Els exèrcits, la política de defensa, és absolutament indispensable. Estem en un combat global, ho hem vist aquests dies tristament, amb una amenaça molt greu, que és l'amenaça del terrorisme jihadista. I aquesta és una amenaça que l'hem de fer front col·lectivament. I cal un esforç, cal un esforç. I cal intel·ligència militar. I calen recursos per fer front a atacs de les guerres modernes. I som un país exposat, un país que evidentment s'ha de poder defensar i ha de poder sindicar la seva voluntat de defensa amb altres. Per tant, des d'aquest punt de vista no tinguem complexos. Catalunya ha de poder tenir una política de defensa moderna, democràtica i, sobretot, molt homologable als esforços que fan en aquest sentit les nacions que considerem nacions aliades. El Xavier Lamarca diu quins fonaments de la democràcia creu que no es compleixen dins l'estat espanyol, però sí que es compliran dins la futura república catalana. També pel treball de recerca, demana el Xavier Lamarca. Bé, seria molt llarg d'enumerar, però jo crec que hi ha fonaments, hi ha principis fonamentals que tenen a veure amb els drets humans, que un país ha de mirar de blindar. El dret a llibertat d'expressió, el dret a poder defensar les teves idees, fins i tot en contra, si són idees democràtiques, del que és el pensament majoritari, això s'ha de poder protegir. Dret a les minories, en fi, el dret a canviar les coses, si hi ha un grup de gent que organitzadament decideix que les coses s'han de canviar, tot això s'ha de poder blindar. Jo no vull tampoc formular moltes queixes en aquest sentit que tots vosaltres coneixeu. Quantes vegades una llei del Parlament de Catalunya que té a veure amb la pobresa energètica o que té a veure amb impostos a les nuclears no ha estat recorreguda al Tribunal Constitucional? Bé, doncs creiem que s'ha de respectar
diguem-ne, la voluntat majoritària del poble de Catalunya. Nosaltres no... Vaja, Europa, que és un esforç col·lectiu, només es pot construir des de la democràcia i des de la llibertat. Tots hi podem portar molts accents aquí. Nosaltres hem apostat per la radicalitat democràtica i creiem que pot ser una aportació molt rellevant que pot fer Catalunya aquesta construcció europea. La Farnés Vendrell diu molta gent gran del meu entorn troba a faltar que el nostre govern favorable al sí expliqui pros i contres de la independència, com es faran les coses, possibles entrebancs... Bé, potser no ho hem difós prou, potser, però en tot cas explicar-ho ho hem fet i fins i tot a les pàgines web del Govern de Catalunya podreu trobar tots els treballs de la Comissió per la Transició Nacional en què hi ha cartografiada tota aquesta casuística que se'ns demana. Ja s'ha fet molta feina de detectar pros, detectar contres i per tant crec que no diré res de nou si explico que podem anar a les pàgines del govern i veure tot el que està previst en allà. Finalment, el gran però és que el que hagi de ser Catalunya ho decidim tots els catalans, els que pensem d'una manera, els que pensen d'una altra. El gran contra quin és? No haver-lo pogut acordar amb l'Estat espanyol. Per cas d'una victòria del sí, ens agrada pensar i volem continuar pensant que la millor manera d'endreçar-ho és fer-ho dialogadament i arribar a un acord, si no ha pogut ser amb el referèndum, almenys que sigui amb la transició. I, en fi, crec que aquests són els grans pros i contres, però insisteixo, aneu a la web de la transició i podreu veure tota l'anàlisi que s'ha fet durant tots aquests anys de bona feina. La Judit Bonet creu que canviaran les relacions amb Espanya després de la celebració del referèndum. Jo crec que sí, que les coses canvien, sigui quin sigui el resultat. I crec que han de canviar millor. Nosaltres volem tenir i necessitem tenir una millor relació amb l'Estat espanyol de la que tenim ara. I creiem que la podem tenir molt bona si ens tractem d'igual a igual. Com han demostrat experiències de països que han arribat a aquest estatus i que avui tenen magnífiques relacions. Per tant, sí. L'edat de votar, diu l'Alícia Miravent, es plantejarà rebaixar-se als 16 anys? Doncs ho decidirem entre tots. La Constitució catalana decidirà la majoria d'edat. I hem de fer una reflexió. Jo vaig néixer en un moment que la majoria d'edat era els 21 anys. No vaig poder votar la Constitució espanyola, no vaig poder votar l'Estatut del 79. La majoria d'edat, si hi ha un debat internacional sobre si s'ha de posar als 16 anys o s'ha de posar als 18, està obert i no cal tenir diguem-ne, visions preestablertes per dir no, obligatòriament haurà de ser els 18. Per què no pot ser els 16? Però ha d'haver-hi una discussió, un debat de pros i de contres, amb transparència i amb aportacions de totes les visions. Crec que no passa res si és a 16 anys, crec que no passa res si és als 18, si aquesta és la voluntat. L'Àngels em diu, està convençut que guanyarà el sí? Doncs no estic convençut de que guanyi el sí ni que guanyi el no. Del que estic convençut és que hi ha d'haver una gran participació i que el resultat que surti, sigui el sí o sigui el no, per mi és el resultat sobirà, i és el resultat democràtic, i és el que aplicarem. Si guanya el sí, llei de transitorietat i procés de transició. Si guanya el no, eleccions autonòmiques. I totes dues opcions són legítimes. I tothom que defensi una de les dues opcions és igual de legítim a la seva posició i té la mateixa validesa. I, per tant, el que animaré un cop convocat el referèndum és que hi hagi participació. La Cristina diu, però els partidaris del no aniran a votar en aquest referèndum si no s'acorda amb l'Estat, no ho creu? Pot ser, i la nostra feina és aconseguir que els catalans que ben legítimament no volen la independència de Catalunya també ho puguin expressar a les urnes. Qui li garanteix en aquell català o catalana que pugui votar que no a la independència no és el govern de Madrid. El govern de Madrid li garanteix que no votarà. Nosaltres li direm que pot votar que no i li garantim que voti que no.
I segur, perquè és així, que la immensa majoria dels catalans i catalanes votem el que votem, respectarem un resultat que surti de les urnes. I també el votant del no i el votant del sí, com ha passat sempre i com passarà en el futur. Per tant, quan el votant de qualsevol de les dues opcions pren consciència, com és aquest cas, que és a les seves mans, ara sí, no és a mans dels partits polítics, de les institucions, del poder en general, sinó a les seves, a les vostres mans, poder decidir el futur, quan es pren consciència d'això, la gent respon. La gent va a votar perquè és conscient que el seu vot canvia coses, que el seu vot és transcendent, serveix, és útil, i per tant jo confio en tots els ciutadans de Catalunya, pensin el que pensin, que per mi són exactament igual de legítimes les opcions. I per tant, des d'aquest punt de vista, seria també molt útil que tots aquells catalans i catalanes que consideren que el que toca són eleccions autonòmiques, doncs que ens ho facin, que ajuntin els seus esforços i emetin un missatge clar el dia 1 d'octubre. Preguntes concretes com les ajudes a les empreses per poder trobar feina, poder contractar dones, difícil de respondre en aquests moments. Sí que, malgrat la nostra migradesa de recursos i les limitacions de les nostres polítiques, això té poc a veure avui en poder donar, diguéssim, respostes efectives. Tenim respostes en el marc de les nostres competències i allà on no arribem ens agradaria poder tenir les eines per poder revertir situacions. Però que sigui quina sigui la decisió dels catalans, nosaltres no ens inhibirem de continuar donant respostes reduir la bretxa de gènere, la bretxa salarial, fer feina inclusiva amb gent amb discapacitat, poder ajudar empreses del tercer sector, poder fer, finalment, un teixit que sigui competitiu, però que també sigui socialment sostenible. Les pensions, no?, que han sortit també amb algunes de les preguntes que tinc per aquí prèvies i que estan sortint en el xat de Zontax en aquests moments. Les pensions són un dret de les persones. Les pensions s'han de pagar sí o sí, com es paguen ara. L'estat espanyol paga pensions a gent que en aquests moments viu a altres països. I hi ha ciutadans espanyols que han treballat en altres països que estan cobrant una pensió d'aquell altre país. Per tant, això no canviarà. Pel que fa al sistema i la viabilitat del sistema, és evident, i això tampoc no ho discuteix ningú, perquè són, finalment, dades contrastables. És evident que el sistema de pensions a Catalunya és altament sòlid i viable. Per què? Primer, perquè tenim una base de cotitzants més alta que la que té el conjunt de l'Estat espanyol. Segona, perquè els sous, les retribucions són més altes de mitjana a Catalunya. Per tant, i si analitzem els últims 20 anys, veiem que el nostre sistema dona un superàvit i que, en el cas de l'Estat espanyol, precisament no dona superàvit. Si afegim que el fons de pensions de l'Estat espanyol pràcticament ha quedat a zero, la pregunta no és si l'Estat català podrà pagar les pensions o no, sinó exactament en quina posició està ja avui, en aquests moments, quan Catalunya encara és part de l'Estat espanyol, en quina situació està el sistema de pensions de l'Estat espanyol. L'Adrià Rubio diu, jo al setembre faig 19 anys i el 9 de novembre del 14 vaig anar a votar. Per què va servir aquest referèndum? Amb aquest referèndum passarà el mateix? Bé, aquella consulta va servir de moltíssim. Ens va servir per demostrar-nos que malgrat totes les prohibicions, les amenaces i les conseqüències que ha tingut per al president Mas, la vicepresidenta Ortega i els consellers Rigau i Homs, malgrat tot això vam tirar endavant i gairebé 2.400.000 persones hi van participar. És clar que va servir i de molt. La diferència entre el 9 de novembre i el d'ara és que ara el resultat que surti nosaltres l'aplicarem, perquè el considerem políticament vinculant. I per això deia que ara la capacitat de canviar les coses és a les mans de cadascun de vosaltres. Teniu capacitat de canviar les coses. No serà un govern que ho decidirà per vosaltres. No serà un Parlament, ni els partits polítics, ni el poder en general el que decidirà per vosaltres. Ara, el vot del dia 1 d'octubre és un vot que té conseqüències. Per tant, tots aquells que puguin tenir dubtes, que no en tinguin cap sobre aquest compromís. El govern aplicarà el resultat que surti de les urnes.
La Mònica Benages diu, si surt el sí, quin temps aproximat considera que estarem al 100% per fer la desconnexió? Doncs dependrà molt d'en quines circumstàncies puguem pilotar aquesta transició. Si és una transició que la podem pilotar acordada amb l'Estat espanyol i si pot ser també amb la Unió Europea, crec que aquest serà un període relativament curt. Curt en relació al que són aquests processos històrics. Si tristament no hi ha un acord per voler negociar, serà un període més llarg, però no per la nostra voluntat, perquè crec que fins i tot és inevitable que hi hagi una negociació amb l'Estat espanyol després del referèndum si guanya el sí. Perquè estem vivint en un món interconnectat i els hi hem sentit a dir en ells moltes vegades i tenen raó. Avui dia les independències, diguem-ne, s'han de fer en un context de globalització, en un context de connexió amb la resta de països i, per tant, la primera, primer missatge que hem d'enviar l'endemà d'un 1 d'octubre on guanyi el sí a l'independència és una voluntat de seure'ns a acordar els termes d'aquesta transició. Però poder donar una xifra, un temps precís sobre què pot passar, crec que no seria honest de la meva banda, perquè una cosa són les previsions i l'altra és, efectivament, el que pot passar a la veritat. El Sergio Dieguez em diu si les obres de l'AVE de Sant Andreu i Sagrera quedarien aturades en cas d'independència. Bé, jo les he vistes aturades quan no hi havia independència. Hi he vist aturades moltes inversions i moltes inversions d'infraestructures, o ralentides molt i molt, a Catalunya, quan no hi havia ni tan sols el plantejament de consulta. Vull creure, vaja, que si surt el sí a la independència, aquest és un país que pot fer front clarament a les seves necessitats d'infraestructures i que haurem de superar i podrem passar pàgina finalment aquesta desatenció crònica que l'Estat espanyol ha tingut i encara té amb les infraestructures claus pel bon funcionament del país. El Xavier Lamarca torna a preguntar, que ja m'ha fet alguna pregunta abans, si s'hagués acceptat l'Estatut o el pacte fiscal seríem on som ara? Probablement no. Però això ara és fer una mica de ficció. Si l'Estatut que va sortir del Parlament de Catalunya s'hagués respectat, fins i tot si l'Estatut que va sortir, diguem, aprovat en referèndum, que ja no era el mateix, s'hagués aprovat, si a més s'hagués acceptat la proposta de pacte fiscal que el president Mas va plantejar molt generosament al govern espanyol, si tot això s'hagués acceptat, probablement no estaríem on som ara, perquè moltes persones de Catalunya que han cregut i han treballat perquè hi hagués aquest encaix de Catalunya dintre de l'Estat espanyol hauríem vist satisfeta la seva expectativa. Però això no ha passat, que ha passat exactament el contrari, precisament ha passat el contrari. I crec que en aquest sentit l'Estat espanyol o el sistema polític espanyol no ha reflexionat prou bé del que van representar aquells immensos i gravíssims i irreparables errors. Irreparables perquè no hi ha hagut, en tots aquests anys de discussions i de parlar i de controvèrsia, no hi ha hagut mai ningú a l'Estat espanyol que hagi plantejat, doncs, miri, potser ens hem equivocat amb l'Estatut, potser hauríem de corregir aquell error i potser ens hem equivocat al dir que no al pacte fiscal. En Joan Rouet diu, si vostè fos cap d'estat, amb qui li agradaria tenir oportunitat de reunir-se? Amb Trump, Putin o Kim Jong-un? Home, amb totes les diferències que puguin haver-hi amb el president Trump, el president Trump ha estat escollit per un país que és una potència democràtica i que és un aliat, que són els Estats Units, amb el que tenim, en fi, volem tenir molt bones relacions, i amb totes les diferències i totes les controvèrsies i grans distàncies que tenim, sé distingir encara entre Corea del Nord i els Estats Units, i espero que sigui el cas de la majoria de la gent. L'ensenyament de la religió s'abolirà de l'escola pública com ho va fer Holanda el 1964, pregunta la Mayra Sant. No conec el cas d'Holanda i, per tant, no puc opinar, però sí que conec la Llei d'Educació de Catalunya, que va ser objecte d'un llarg treball i, per mi, molt bon treball parlamentari i que continua guiant encara la nostra política educativa. Ha de ser així. Si la majoria política d'un Parlament futur considera que ha de canviar aspectes rellevants de la Llei d'Educació, tindrà el dret de fer-ho.
Però vull recordar que durant aquests darrers, diguem-ne, 30 anys hem estat capaços de construir a Catalunya un model educatiu inclusiu, un model equitatiu, un model d'èxit que hem de mirar d'alterar per millorar. I en aquest sentit crec que els coneixements també de religions i també espirituals ajuden a tenir una bona formació. Què creu que hauria de fer l'estat espanyol per reduir el sentiment d'independència anys enrere? Pregunta la Judit Bonet. Crec que la pregunta aquesta l'ha de respondre l'estat espanyol. Jo, com a independentista de tota la vida, sempre que he fet coses l'he fet pensant de quina manera podem contribuir a mantenir aquesta reivindicació. Què passaria si quan Catalunya sigui independent Barcelona vulgui independitzar-se? Pregunta la Cristina. Aquesta és una pregunta, diguem-ne, gairebé impossible, perquè la independència de països i de nacions que venen, diguem-ne, emparades amb el dret a l'autodeterminació és evident en quins casos s'aplica. No ha existit mai la possibilitat i el reconeixement de nació en una província, en una comarca. Dit això, vull recordar que en el cas de la Vall d'Aran vam ser capaços d'aprovar el Parlament de Catalunya amb una amplíssima majoria, crec fins i tot per unanimitat, on en el cas de la Vall d'Aran reconeixíem el dret a decidir per part de la Vall d'Aran. Per tant, una Catalunya independent ha de continuar compromesa amb el dret a l'autodeterminació dels pobles. Queden moltes preguntes. Avui, en relació a l'altre dia que vaig haver d'escriure, no vaig poder respondre tan de pressa com ho he pogut fer ara de via veu. Us agraeixo moltíssim totes les preguntes que encara ara estan arribant. Ha estat una bona experiència. Espero que, dintre de tot, del que he pogut respondre també ho hagi sigut per vosaltres, i espero que ens puguem trobar en una altra ocasió amb una experiència d'aquestes característiques.